Hola, en aquest exemple anem a veure com realitzaria el disseny d'una lletra de l'alfabet Braille, en concret la lletra G. Primer que tot, crearem un cuboid amb dimensions de 10 passos de llarg, 6 passos d'ample i 2 passos d'altura. Veurem què es genera al voltant del punt 000. I ho canviarem per tal de que el punt 000 sigui l'inici o correspongui a un escaire de la peça. Per fer això, hem de fer que el punter vagi a la coordenada 5, 3, 1 i a partir d'aquí ja se'ns genera la peça centrada i agafant com a origen el punt 000. Tot seguit, ara començarem a fer les esferes. Les esferes les fem de diàmetre 1,2. El motiu és perquè, si consultem la Wikipedia, hi ha un estàndard per a la creació de les lletres de l'alfabet Braille. I, segons aquest estàndard, el diàmetre de l'esfera ha de ser de 1,2. Aquesta esfera, la primera, la situarem en el punt 3, 2 i 1,8. El motiu d'aquestes dades també és per l'estàndard. Si fem clic en els dos darrers blocs, podem escollir l'opció duplicar i no cal posar-los de nou, anem més ràpid. I ara simplement el que canviem és les coordenades. Tornem a duplicar i tornem a canviar les coordenades de posició X i Y. En aquest cas, hem de fer quatre vegades o el codi corresponent a quatre punts, perquè la lletra G en Braille té quatre punts que formen o que correspondrien als vèrtexs d'un quadrat. Quan ho generem, veiem que es crea els punts que corresponen a la lletra G i finalment afegim, abans de que es creen els punts, un codi per a que el color ens ajuda a visualitzar millor les diferents parts de la peça.